Això està a punt d'acabar-se i el mal és que vaig a quedar-me les ganes de que Guillermo, el meu company esta nit, m'ensenyi lo de les xiquetes del meneo, que per als que no són de Castelló no ho sàpien, són unes xiquetes que ixen en la processó de Castelló, que representen a les xiquetes que anaven a vegades en una corda quan la gent de Castelló baixava del castell a la plana. I me tinc que quedar jo les ganes de que Guillermo m'ensenyi lo de les xiquetes del meneo, que m'ho ha dit, però me penso que li feia vergonya. Sí que has vist les xiquetes del meneo. Bueno, has vist el xiquet del meneo, però bueno, són les xiquetes que se fan tota la professó elles, ahí, en la cinteta. És una meravella, de lo millor d'Europa. Molt bé, Guillermo. Jo crec que millor manera d'explicar-ho com ho has fet tu. Bueno. Pues estupendo. No, però jo crec que, mira, lo del xiquetet del meneo jo no m'animaria, però potser sí que s'animarien a ensenyar-nos a tres balls. Ningú com ells per ensenyar-nos a ballar. Són el grup de danses Azar. Amics, senyores, senyors, en l'actuació del grup Azar hem finalitzat este especial musical Falles de Nou, que l'hem realitzat en els estudis de Canal 9 Televisió Valenciana en Burjassot. Bona nit. Resta només agrair, això sí, la presència esta nit de la Fallera Major de València, Fallera Major Infantil, les seues respectives cors d'honor, la Vellea del Foc d'Alacant, la Reina Major Infantil de les Festes de Castelló i a tot el públic esta nit ha volgut estar així acompanyant-nos. Gràcies a tots. Gràcies. Bona nit i bones festes. Bones festes. Bones festes, bona nit. Passar-ho bé. Gràcies. Gràcies.